Family Cash obrirà tenda non tinyent a finals del mes de març a les antigues naus que ocupava Eroski en l'avinguda del Tèxtil. Una bona notícia si tenim en compte que es tracta de la tenda més gran de la companyia i que es va contractar a 50 persones. La primera tenda d'esta empresa de l'olleria va obrir les seues portes en Xàtiva en octubre de 2013. Fa 5 mesos va obrir les seues portes una altra en Torrent i en mes i mig ho farà a la capital de la Vall d'Albaida, en una superfície de 18.000 metres quadrats, 4.500 d'ells comercials. L'Ajuntament ja ha anunciat que participarà en el procés de selecció de personal a través de l'Agència de Col·locació Municipal, una entitat oberta en 2012 que ja ha col·laborat en els processos de selecció de supermercats com Dialprix i Vidal. La seva funció serà recopilar els currículums de les persones interessades que ja tinguen experiència en establiments d'aquestes característiques. El supermercat Family Cash ofereix productes de primeres marques a baix preu, així com productes frescos de carnisseria, charcuteria i verduleria. En el cas d'Ontinyent, ocuparà les naus d'Eroski, unes instal·lacions que estaven en desús des de l'any 2009 i que inclouen una xicoteta galeria comercial per la que ja s'han interessat diversos emprenedors de la ciutat que volen instal·lar-se allí. A més, gràcies a que no és necessària obra degut al bon estat de les instal·lacions, només cal posar el mobiliari i omplir les prestatgeries de productes. Amb l'obertura de la tenda d'Ontinyent, Family Cash donarà treball a un total de 175 persones en la capital de la Vall, Xàtiva i Torrent.